Agents de la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil han detingut aquest matí a José María Corbín, cunyat de Rita Barberà, en una operació contra la corrupció, relacionada amb les irregularitats en contractes de l'Ajuntament de València i empresaris contractistes del consistori relacionats amb el despatx d'aquest advocat. Les filles de Corbín també estan sent investigades. Bueno, hay poco que más que marcar. La Fiscalía Anticorrupción, con las denuncias que van en su poder, había estado investigando sobre el caso y bueno, dictó ayer instrucciones a la Unidad de Crimen Organizado de la Guardia Civil para proceder a la detención de al menos dos personas y efectuar un importante número de registros que se están llevando a cabo en la mañana de hoy. Las actuaciones están bajo secreto del sumario, tendrá que ser la propia Fiscalía Anticorrupción quien tendrá que dar la información porque es quien está dirigiendo. Solamente confirmar lo que ya conocemos, que es la detención de los dos abogados y que se están practicando un número importante de registros domiciliarios y de sedes de entidades. La investigació a Corbín se centra en el cobrament de comissions a canvi de la seva mediació en reclassificacions i requalificacions urbanístiques a l'Ajuntament de València. L'operació la dirigeix la Fiscalia Anticorrupció amb diversos registres d'immobles i despatxos professionals a la ciutat de València, vinculats a aquest. Serà el jutjat d'instrucció número 13 de València el que coordinarà l'operació que ha sigut declarada secreta i que segueix investigant-se.